Trec galetes per acompanyar. No, millor acompanya amb tu. Mira. Hola. Ui, mare, a què es deu la teva visita? Doncs mira, he anat a fer una xerrada a un centre cívic aquí al costat. I sortint he decidit venir sense avisar. Sort que la Pili, que no sap quedar malament, m'ha rebut i m'ha fet un cafè. No sabia que feies xerrades. Ni jo. No, ni jo. Em van enredar uns amics de la Paz. Avui he sigut la primera i me'n queden 3 per rematar-les. I de què van? Feminisme i antifeixisme als 70. Oh, sona interessant. Ho dius per dir. Que no? A mi aquestes xerrades em fan una mandra que no us ho podeu ni imaginar. No m'ho crec. Però si a tu t'encanta aquest tema. No, sí, el tema sí, però fer xerrades no. I llavors per què les fas? Per quedar bé amb la Paz. No vull que es pensi que em poso de cul amb els seus amics. Tu pensa en el valor que té això que fas per la gent que et ve a escoltar, no? Agafa't aquesta motivació. No té cap valor, desenganya't. La gent que ve a empassar-se el rotllo surt de casa convençuda. No genera cap debat. És com un míting polític. Tu vas a un míting polític d'un partit a qui no votes mai? Oi que no? No. Doncs aquesta gent tampoc. Té sentit. A mi el que m'agradaria és fer una cosa que importi de veritat, que marqui la diferència. O sigui, apuntar-me a una ONG. A mi això em sembla una idea estupenda. Home, i tant. Si tens alguna motivació, clar. no? Si hi ha un tema que et motivi, t'ho has de fer jo des que estic apuntat. Andreu, has comprat molt de menjar, que no ho veus. Després se'ns farà malbé al fons de la nevera. No, no he comprat massa menjar. Avui tenim un sopar. Venen a sopar el Marcos i la Roser i farem escalivada i llobarro salvatge al forn. M'havies avisat? No, t'ho estic dient ara. És que m'ha trucat el Marcos aquest matí. Es veu que li han donat la feina a l'Ico i m'ha dit això s'ha de celebrar... I llavors no ens haurien de convidar ells a casa seva? Sí, però el que passa és que amb aquell parell, o sigui, el món és al revés, saps què et vull dir? No sé, m'ha dit que a casa seva no sé què, però és que tampoc l'he entès. Vols dir que no t'has embolicat tu i que... Que no, t'ho juro que no, que són així, perquè comença a parlar, comença a dir, i acabes fent el que ell vol sense que tu ho vulguis, saps què vull dir? Són així, tenen un morro que se'l trepitja. És veritat, eh? Sí, i ara que el Marcos treballarà a l'Ico ja veuràs, no ens els traurem de sobre, ja veuràs. Doncs a mi ella no em va semblar tan així. No esteu exagerant? No. Te recordes d'aquell aniversari de l'Alba, quan va fer 6 anys? Quina vergonya. Mira, resulta que el Marcos ens va dir, escolta, li heu d'arreglar una bicicleta boníssima. El Marcos i la Roser són padrins de l'Alba i el Martí. I ens diu, no, és que jo conec el representant d'aquesta marca a Catalunya i us farà un preu boníssim, ja ho Però veureu. tot i fent el preu, continuava sent una bicicleta caríssima. Però ell anava insistint només, com ho fa ell, saps? Allò, I al final li vam dir que sí per fer-lo callar. Sí, la bicicleta era bona per això, s'ha de dir Sí, que era però molt com que es disparava tant de preu, vam decidir pagar-ho entre tots. Doncs al moment d'anar a pagar, i hosti, falta una part. Hi havia algú que no havia pagat. El Marcos i la Roser. No volien pagar? No, perquè ell considerava que... No, jo ja us he passat el contacte i ja està, amb això ja en tinc prou. I al final vam decidir pagar una mica més tots per deixar de sentir-lo defensant la seva posició. No, és que són molt cutres, molt, Jo és que no entenc com encara els aguantem, la veritat. Pensava que ja tindries el sopar a punt. Oh, és culpa meva, perquè he sortit amb els de l'ONG i hem estat fent unes cervesetes, unes patates, unes olives. Esperem una miqueta, no? Tanca la tele. No sabia que amb els de l'ONG també sorties a fer birres. Sí. Jo em pensava que només hi anaves per ajudar-los amb la feina. Home, no, perquè moltíssim, però també ens hem de relaxar, no?, de tant en tant. Tu passes bé amb ells. Sí, molt bé, són molt macos. Sí, ja veig que me'n puc anar a Anglaterra tranquil, que aquí estàs ben distret. A tu vaig dir que no et quedessis a Barcelona pel teu pare, sí o no? Sí que m'ho vas dir, sí. Tu també has degut fer amics allà, no?, a Cambridge? Sí, força. De fet, he connectat molt amb un noi que li agrada molt fer excursions per la muntanya. I sempre diu una frase que em fa patar de riure. Diu... A long walk fixes everything, but not too long. Què ha dit? Quin accent que té el tio, Quina enveja que fa. Ai, a mi el que em fa enveja és que tingueu tants amics. Jo m'he quedat sense. I sincerament, m'avorreixo molt. Això és una etapa només, dona. Si no m'espavilo amb les etapes, acabaré fent les noves amistats al cementiri. Ui! No siguis bèstia. Alguna cosa m'he d'inventar. I si m'apunto a la teva ONG? Home, no és un club social, Treballaries en una ONG per fer amics? No, conèixer gent sempre va bé. Però no, el que necessito és sentir-me útil. Sí, li vaig dir a ton pare. És que últimament tinc la sensació que perdo el temps. I t'apuntaries a la mateixa que el papa?
Que et sabria greu? No, al contrari. De fet, hi ha molta gent que li costa conviure amb el virus i que necessiten algú que els hi faci costat. Doncs hi aniré a preguntar. És que tu t'han ajudat molt. Té sentit que ara jo els vulgui ajudar a ells, no? Què? Que és molt maco, això que vols fer. Sí, és molt bonic. Però no sigueu bledes. O què, sopem o no? Sí. Sí. Va, sopem. Ai. Heu de fer un programa de ràdio. Tu saps la difusió que us donaria? Es convida un portador del VIH, per exemple. Es convida un metge especialitzat i algun familiar, també. La meva companya és productora d'un programa de ràdio i ens podria ajudar sense cap problema. Té molts contactes. Perdona, m'estic passant, oi? Semblo una piconadora. Em pensava que t'ofegaries. Ah. Des que has començat a parlar no has respirat ni un segon. És que estic sobreexcitada, tinc moltes ganes d'ajudar, de fer coses. És fantàstic que tinguis tantes ganes d'ajudar. No et disculpis. Soc la mare de l'Andreu Vilella. És portador del VIH. El deus conèixer perquè col·labora amb vosaltres. Ets la mare de l'Andreu. Com el veus? Oi que va millorant dia a dia? Estem encantats que treballi amb nosaltres. Sí, però com el veus? Bé. M'hauries de dir quins horaris tens disponibles. Però que no podem parlar de l'Andreu. És el meu fill, no és cap desconegut. Per nosaltres la confidencialitat és molt important. Ja. A veure, t'explico les coses que fem aquí i em dius en quina et sentiries més còmode, d'acord? D'acord. Vinga. Fer la prova del VIH. Fer acompanyament a treballadors i treballadores sexuals. Donar suport emocional, fer campanya d'informació al carrer... Què? Com ho veus? No sé si ho sabré fer, però m'agradaria intentar-ho. Mira, abans de ser voluntari has de fer un curs de formació. Tens temps per decidir-te. Ah, són moltes hores? Són 6 hores a la setmana durant 2 mesos, de teòrica, i després les pràctiques. Déu-n'hi-do. I ben bé què és el que s'ha d'estudiar? Mira, fes un cop d'ull a això. És el dossier que donem als voluntaris i voluntàries. Transsexualitat, chemsex... Chemsex. T'hauràs de familiaritzar amb un lèxic que potser no has sentit gaire en el teu dia a dia. És una feinada fer de voluntari. No m'ho pensava. Què és el que t'ha fet venir aquí? L'Andreu s'ho va passar molt malament. I jo també, la veritat. Joana, has de ser sincera amb tu mateixa i preguntar-te si et sents prou forta per ajudar la gent que es troba en aquesta situació. Ajudo amb les proves del VIH. Tota l'estona estaré pensant en l'Andreu. I en la gent que té el virus, i en les seves famílies, patiràs com una boja. I a les treballadores sexuals, què coi els hi he de dir jo? Ningú t'hi obliga. Pots fer marxa enrere. Però a l'Andreu li feia molta il·lusió. Si ara dic que no, d'alguna manera es pensarà que l'estic rebutjant. I si comences amb la formació? Ho vas veient. Hola. Hola. Hola, Andreu. Què? Ui, feu cara com si hagués interromput alguna cosa. El que passa és que ens hem distret amb altres coses i encara no hem començat a fer el dinar. Ah, no passa res, dona, tinc temps. Què, estàs amb els dossiers dels voluntaris? Què, com ha anat amb el Julio? Molt bé, és molt maco. M'ho ha explicat tot molt bé i amb molta paciència. I tu, com t'hi has trobat? És que no sé si m'hi veig en cor de col·laborar-hi. I per què no? Jo hi anava per estar a prop teu, per entendre què et passa, però és massa dur per mi. No sóc prou forta. Ho entenc. Em sap greu decebre't. No em deceps. Però jo et vull ajudar. Però si ja m'ajudes, ja ho fas. Tractar-me amb normalitat, ja saps que és molt important per mi, això. Només faltaria. Escolta, que no t'has d'amoïnar per no col·laborar amb aquesta ONG, que no passa res. Ja en trobaràs una altra, no?, que te sentiràs més còmode. Ja et vaig dir que a la ràdio estem en contacte amb entitats que potser lliguen més amb tu. Ah. Però no vull que penseu que sóc una frívola i que tot això només ho faig per entretenir-me. Ningú pensa, Joana. Home, jo sí, jo una miqueta, ho penso una miqueta, eh? Escolta, que no passa res, ja està. Va, que t'ajudo a fer el dinar. Sí? Va. Vinga.
què hi ha?